Jesusenques, jesusencs, vull agrair a la comissió organitzadora de la Fira de l'Oli de la Garrofa l'haver pensat en mi aquest any per inaugurar la fira virtual. La psicologia ens diu que quan a una persona li fan confiança, l'aprecien, la valoren, confien en ella, si aquesta persona no cau en el perill de creure's que és el millor de tots, això li dona una gran satisfacció. És a dir, l'ajuda a fer les coses millor, sobretot aquelles coses que estan destinades de cara als demés. És el que se'n diu la teràpia de l'elogi. Però us he de confessar una cosa. Qui estaria avui contenta seria ma mare. Ma mare va ser plegadora d'olives i una enamorada de les planes tortosines. Al veure avui a son fill que inaugurava la fira en el que ella tant va treballar, això l'ompleria de satisfacció. Mare, això va avui per a tu. Quan vam començar el 10è aniversari de la Constitució de la MD de Jesús, vaig escriure una llegenda sobre els nostres orígens, perquè tots els pobles tenen llegendes dels seus orígens. Aquesta llegenda es va representar aquí a la pèrgola en un acte homenatge que les entitats del poble volien fer al nostre poble. La llegenda diu així. M'agradaria recordar-la perquè la llegenda ha estat sempre el recurs dels savis per a parlar als senzills i el recurs dels senzills per a parlar als savis. Diu així. La veritat anava per la vida trista i es trobava en la llegenda. La llegenda li preguntà, per què estàs trista? Ella contestà, perquè a mi ningú m'escolta. I per què no t'escolten? No m'escolten perquè són lletja i a mi ningú em vol. Això no és veritat, digué la llegenda. Adorna't, posa't les meues joies i veuràs com que sí que t'escoltaran, perquè als homes no els hi agrada la veritat quan està nua, quan està, diríem, despullada. Els hi agrada que estigui ben adornada. La llegenda començà així. Temps era temps. El vi anant, el caminant, pujava suorós i cansat camí del coll de l'alba i quan arribà a mig camí s'assentà a descansar i a veure la magnífica posta de sol que hi havia a les muntanyes de Caro. Era una posta de sol molt bonica sobre la nostra vall. Tot el seu organisme es posà en excitació i com en un somni els seus membres del cos començaren a parlar entre ells. Ho feren en primer lloc els ulls que digueren: més enllà del riu, del gran riu, hi veiem una vall preciosa, una vall plena d'oliveres i garrofers. Aquesta vall està feta de les terres d'al·luvió que per un costat baixen riu avall, portades per l'aigua en el seu caminar cap al mar. I per l'altre costat, les terres pedregoses que baixen del Monte Caro, arrastrades pel vent i per les aigües. Que bonica és la nostra vall. Però de què ens serveix si nosaltres mai hi podrem anar a aquesta vall? Les cames replicaren: això no és veritat. Nosaltres us hi podem portar. Estem acostumades a fer grans caminades. I una vegada estarem allí, què farem? Descansarem a la vora del riu
i allí sentirem el remor del vent acariciant els arbres i les plantes. L'olfacte digué, i eixamplarem els nostres pulmons amb el vent de la muntanya, perfumat per les flors i les herbes del camp. Això no ha de saborir un de sol, ho digué el gust. Hauríem de fer un poble com tots estiguéssim ben feliços i ben contents, treballant cadascú de nosaltres en allò que ens agrada, posant-ho al servei dels altres. Sí, un poble, digué el cor, on les diferències no seran mai un obstacle per a la convivència, sinó una riquesa per a tots. De cop i volta, el vianant es despertà. No sabia el que havia passat, però estava content i decidí tornar a casa. A l'endemà, molt d'hora, sortí de casa i, travessant el pont de les barques, passà a l'altra part del riu i començà a caminar sense cansar-se, com aquell que està buscant un lloc desitjat. I sí, el trobà. Aquí, al costat del convent dels franciscans, barranc de la Palomera amunt, trobà el lloc desitjat i allí plantà la seva tenda. Després, a poc, altres famílies de Tortosa, perquè volien viure a prop de les seues terres, van venir també a fer-li companyia i a viure amb ell. I d'aquí va sortir el que en diem el Raval vell del poble. Després, un poc més amunt, en els terrenys de Pinyana, es feren el segon nucli habitat, el Raval nou. I de la mescla, de la unió d'aquests dos enravals, nasqué el poble de Jesús. Jesús, nom emblemàtic en la vida de Francesc d'Assís i dels franciscans. I era un gos, i era un gat, i el conte s'ha acabat. Però, com diu la dita popular, de tot el que us he contat, el que no és mentida és veritat. És mentida la narració, els personatges, el recurs pedagògic. És veritat el missatge que el conte vol transmetre, perquè tots els contes tenen missatge. I aquest conte té el missatge de que Jesús és un poble amb una gran història. El que sí que és cert, foren qui foren els primers habitants aquí de la nostra terra, que foren uns grans treballadors i conrearen la terra, garrofers, ametllers, oliveres, tarongers, tota classe d'hortalisses, i com que la terra és molt agraïda i ells eren uns grans pagesos, convertiren el poble de Jesús en un poble agrícola amb més de 100 molins d'oli, que va ser un punt de referència per als pobles de la rodalia. La terra, quan és treballada i mimada, és molt agraïda. I molt prompte les oliveres començaren a donar els seus fruits. I què va passar? Que no tenien prou mans per a plegar les olives. I vet aquí que dels pobles de l'interior baixaven aquí a les nostres planes a plegar les nostres olives. Cosa molt bonica, la relació que hi hagué entre cometes, els amos i les plegadores d'olives o barcelleres, com es deien aquí a Jesús, va ser sempre molt bonica. Encara ara se guarden records. I si algú ho vol preguntar, que ho pregunte
a Rosita Gisbert, a Maria Cinta Arassa, a Joaquineta de Boti, a Ramon Massip, que tots ells us contaran que encara tenen relació en aquelles barcelleres que venien a plegar les nostres olives. L'oli en la nostra vida té moltes aplicacions. Ens aporta molts de beneficis. Aquí, als terrenys de la Mediterrània, el fem servir sobretot per al menjar, però també ens serveix de combustible per a les llànties. Se'n recordeu d'aquells gresols que utilitzàvem a les casetes de camp perquè no teníem llum elèctrica? L'utilitzem també, l'oli, per les seues propietats curatives. Els esportistes tenen en gran apreci els massatges que es fan al seu cos amb l'oli. Els massatges els donen fortalesa i agilitat als seus ossos. I no diguéssim l'ús que se'n fa de l'oli en la cosmètica. És per això que l'oli, com també el blat i el vi, són símbol de benestar i de pau. L'oli dona suavitat i alegria, bellesa i frescor als cossos. No és estrany que el mateix Jesús, al moment d'instituir els sants sacraments, 4 d'ells, el bateig, la confirmació, la unció dels malalts i l'ordre sacerdotal, utilitzen com a matèria l'oli. Hem dit que baixaven dels pobles de l'interior les plegadores d'olives. On vivien les plegadores? Normalment vivien a les casetes de camp que hi havia pràcticament en totes les planes. Fou ma mare qui em va ajudar a descobrir el seu valor. Ella baixava amb una colla d'amigues a les planes de Rossell, Santa Bàrbara, Tortosa, a plegar les olives. Contava amb tanta alegria les anècdotes que passaven allí dins de les casetes de camp que a mi me va ajudar molt a apreciar-les. Fins i tot, ara quan vaig per la muntanya, les contemplo i m'entusiasmo al recordar la història que es va viure a aquestes casetes. Potser no a l'edifici, però sí a la vida que va haver dins de les casetes. Quan el llegir i escriure era una cosa de molts pocs, a les casetes de camp se transmetia de viva veu la nostra història i és allí on va ser un pou de ciència, una escola de ciència, de saviesa, on se va aprendre la història del nostre poble. Les casetes de camp, a més de ser lloc de refugiar-se del vent, del fred, de la pluja, de dormir, de menjar i de fer vida, també eren, com he dit, una saviesa, una escola de saviesa. Ma mare sempre deia que la feina de plegar les olives era molt pesada i pel fred, patien molt de fred, però que les nits dins de les casetes de camp eren molt agradables. Tothom tenia històries que contar. D'ella vaig aprendre aquella frase que mai entenia, l'estel farineter, i li deia, mare, què és això de l'estel farineter? Ella em digué, les plegadores que plegàvem de sol a sol matinejàvem i quan el cel brillava l'últim estel, ja hi havia a la taula una cassola de farinetes per esmorzar. L'últim estel, taula de cassola de farinetes, estel farineter. Quina
paraula més bonica. Les famoses xafarderes tortosines que diuen: dos veïnes xafarderes que a la porta del mercat se troben i Déu mon lliure de caure en les seues mans. I després també el relat del cremat del doctor Sabater era un home molt graciós i que sabia escriure amb una gran delicadesa sense riure's de ningú, però fent riure a tots. Voltaven per totes les casetes de camp. Un dia, no sé per què, va sortir a col·lació la paraula onça. L'oncle Jeroni, que era un lletraferit, que en sabia de lletres i de números, va començar a dir: una onça equival a 16 duros, que són 80 pessetes, que són 320 quinzells i que són 1.600 perretes. Ningú li ho va discutir, però com quan traiem una cirera d'un cistell, ne surten vàries. D'aquesta onça se va passar a la lliura, de la lliura a la mesura, de la mesura a la barcella, i de la barcella, van passar a l'any de la Picó, quan els aquí de la Plana pujaven a les muntanyes, a la muntanya, als pobles de muntanya, a canviar l'oli que ells portaven pels fesols, les pataques i cigrons que es cultivaven allí dalt a la muntanya. O també portaven taronges que les venien pes per pes per draps i soles de goma. Un dia l'amo va dir a les plegadores d'olives: mireu, xiquetes, aquesta nit jo me n'aniré a casa perquè la meva dona s'ha posat malalta i l'he de cuidar. Contestaven elles: no, de cap de les maneres. Si vostè se'n va, nosaltres també me n'anirem. Xiquetes, que tenim temor? No de tindre temor. Bueno, i tira i afluixa, al final les va convèncer. Els hi va dir que com havien de tancar la porta i que no obriguessin a ningú, fos el qui fos. I l'amo se'n va anar. Hi havia una de les plegadores que era un poc més atrevida que les altres i va veure que allà penjada a la paret hi havia la bota del vi i va dir: escolteu, xiquetes, voleu que beguéssim un traguet de vi i així mos passarà la temor? Totes digueren que no, perquè l'amo se pensaria que eren unes lladrones i per tant no els tindria més confiança. Ella digué: si vosaltres no voleu beure, no beguéssiu, però jo sí que en beuré. I agafà la bota i va ser un ben trago de vi. Llavors les altres digueren: si tu has begut, nosaltres també beurem perquè ho pagarem totes. I per tant bevem. Així ho vam fer i el vi se va acabar. El dia següent, molt de matí, ja sentien el catacrac del carro i de l'amo que pujava. Totes se van atemoritzar i totes li ho feien pagar a Margarita, que és com se deia, Margarita la Tabola, és com se deia aquella més atrevida. Ella, cansada de que li culparen de tot, digués: prou ja contestaré jo, ja ho pagaré tot jo, i vosaltres tranquil·les. Totes estàvem acatxades, plegant les olives, sense mirar a ningú i sentint-s'hi el ruïdo del carro que pujava l'amo. I quan va arribar, l'amo digué: bon dia, xiquetes, què? Heu passat bona nit? Heu tingut temor? I Margarita digué: gens ni mica, perquè quan teníem temor, trago de vi, i molt hem acabat. L'amo era un home molt seriós, però li va fer tanta gràcia que va esclafir a riure i encara ara se conten per totes les planes aquesta història de l'amo que va començar a riure perquè les plegadores s'havien begut el vi de la bota. I no hi ha que dir més. A partir d'aquella nit, l'amo se n'anà tots els dies
a cuidar la seva dona, que era el seu deure. Ara, això sí, els deixava penjat a la paret la bota plena de vi per a que les plegadores no tinguessin temor. I ara sí que acabo. La Bíblia parla de l'olivera simbolitzant la saviesa, la prudència i la prosperitat. L'olivera és símbol per excel·lència de la convivència i de la pau. Jesusencs, jesusenques, queda inaugurada la 26a Fira de l'Oli i 5a de la Garrofa.